Aquest és l'ambient d'un dissabte a 5:45 de la tarda en ple centre de Cardedeu. A jutjar per la gent que corre, no sembla el segon dissabte de rebaixes del gener. Fa una setmana que els cartells de descomptes i retallades de preus omplen els aparadors de les botigues cardedeuenques. I sí, la gent ha anat de rebaixes, però tota de cop i el primer cap de setmana. El dia 7 va ser una bogeria, sí. El dissabte també va ser bastant bo. Jo el diumenge no vaig obrir perquè aquí a Cardedeu no val la pena. I llavors el dilluns també vaig tenir feina, però a partir d'aquí ja està tot normal. En volum de gent ha estat bé, en volum de compra també, però ha sigut res, el boom dels primers dies. Vull dir, ara ja està normalitzat com anteriorment. També diuen que tant la campanya de Nadal com aquests primers dies de rebaixes s'ha comprat poc, molt menys, diuen, que altres anys. De fet, asseguren que temps enrere un dissabte de rebaixes no donava aquesta imatge. I a la mateixa hora, a un quilòmetre del centre de Cardedeu, l'altra cara de la moneda. Cues de cotxes parats per sortir de Cardedeu i retencions als accessos del centre comercial de la Roca del Vallès.